Hola companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a ensenyar un pis que tenim. És un quart sense ascensor a la part de Pardinyes, però d'una persona que ha estat cuidant moltíssim aquest piset. La veritat és que tenim un pis 3 habitacions amb un quarto de bany, amb un terra impecable, calefacció individual a gas, té una caldereta nova, després us l'ensenyaré. La zona del menjador tenim aquest balconet, que tenim una il·luminació total, perquè tenim a 4 cantonades. Estem en uns edificis que són blocs La Pau. Val? El menjador directament tenim enfrente la cuina. Mireu quina cuineta. S'hi pot viure tranquil·lament, està tot donat d'alta. Tots els moblets de la part de dins impecables. Vale? Dos piquetes, encalaixets i vitro. Vale? Mireu, justament aquí al costat tenim una zona on tenim la rentadora, on tenim la caldera, és una Hellmann's de condensació, i ara us ensenyaré la zona de les habitacions. Mira, poquet passillo i un bon quarto de bany, que moltes vegades són petitets. Aquest és un quarto de bany bastant gran, molt espaiós, amb el seu moblet, plat de dutxa ja. 3 habitacions, aquesta és la principal. Com veieu, hi cap un llit de matrimoni, les 2 mesites, un bon armari, inclús instal·lació amb la televisió a dalt a la porta. Llavors tenim 2 habitacions més. Aquesta també t'hi cap bastant bé tota la part del llit. Mireu també que és solejat. És molt correcte. Amb 2 armaris empotrats que tenim en aquesta habitació. I si saltem a l'última, és la que utilitzen així una miqueta més de multiusos, també és super solejada i com veieu té un bon tamany. Val? També té el seu armari empotradet aquí al costat, que pels més curiosos. Vale? Pues res, companys, ja sabeu, a la part de Pardinyes ens podeu trucar a la nostra immobiliària al 973 10 22 86 i us ensenyarem aquest pis que és novetat d'aquesta setmana. Per menys de 50.000 euros pot ser vostre. Ens veiem aviat. Merci.